Fàcil, amb 58 membres, i que tenen aquest tema. Ells inauguren una nova barberia aquí a Sitges, la qual serà envaïda per un grup de dones dels anys 60 que no saben com han arribat a aquest segle, però que el que sí saben és que volen ser pentinades. Aquest és el tema de la següent colla, Nit Fàcil. Senyores dels anys 60 que volen ser pentinades i que no sabem com han arribat aquí. Es defineixen ells mateixos com una colla plena d'amics i amb ganes de portar el carnaval als carrers de Sitges amb tot el respecte i la il·lusió que mereix aquest esdeveniment. Doncs quan vulgueu. Nit Fàcil, no s'acaben d'arrencar. A veure si no sereu tan fàcils. Aquí els tenim. Nova barberia a Sitges per Nit Fàcil. Senyores, demanin hora. De dir que aquesta barberia de la colla Nit Fàcil té uns preus molt competitius. Jo de vosaltres hi aniria. Nit Fàcil. Aquí tenim a primera fila el barber més atrevit. Esperem que sobrevisqui. Somebody help me.
vi, tenía poco que perder y la cosa sigue así. Yo con mis desesperadas y mi pelo a medio se. Insisto, todavía es un niño, pero ¿qué le voy a hacer? Es lo que andaba buscando, el doctor recomendando. Baby, que estaba soñando, de que me andaba quejando. Nit fàcil que ens deixa, esperem que la nit sigui tan fàcil. Molt bé, la nit promet, no ho puc negar.